Una iniciativa meva, tenia la mania de que els temes que van fer els Beatles però fer a la meva manera. I la primera vegada que es fa una gravació amb temes dels Beatles diferent, vaig ser jo, bueno, van ser nosaltres, o sigui, el Peter Rohr, el Soller, el Benavent, el Bateria i jo. Compreu aquest disc, que és molt important, perquè veureu el que és la trempera nostra, feta en aquella època, i a més, amb temes dels Beatles, que curiosament saps que són temes dels Beatles, no coneixen els temes dels Beatles, però fet d'aquesta manera, és brutal.